Hernaiz patrocina este informativo. Una dona roba més de 70.000 euros a una anciana de 90 anys a la que cuidava. El PP prepara diverses mesures per a combatre l'ocupació il·legal d'habitatges. Promoció de Gandia a la ciutat italiana de Fano. Agents de la Policia Nacional han detès a Gandia a una dona de 36 anys d'origen bolivià com a presunta autora d'un delicte d'estafa i robatori, després de realitzar nombrosos reintegraments bancaris del compte de l'anciana de 90 anys a la que cuidava, ascendint la quantitat total a 70.400 euros. La recerca va començar a mitjans del mes d'agost, després de tenir coneixement els agents que una dona d'avançada edat podia estar sent víctima d'una estafa per part de la persona encarregada de la seva cura. Els agents van averiguar que l'anciana vivia sola i no tenia cap familiar a prop, pel que hauria sol·licitat el servei d'ajuda a domicili per a persones dependents, sent-li assignada una cuidadora a través d'una empresa. Pel que sembla, la cuidadora, després de tenir coneixement dels estalvis existents en el compte de la nonagenària, s'hauria guanyat la seva confiança aprofitant-se de la seva situació de vulnerabilitat, trencant al seu torn el vincle amb l'empresa que l'havia contractat per a continuar la relació personal i laboral amb esta dona, de forma totalment independent i així evitar ser supervisada. Els investigadors van esbrinar que la sospitosa hauria estat realitzant reintegraments de diners del compte de la víctima, tant en finestreta com en caixers automàtics, de forma continuada, durant aproximadament l'any i mig que portava cura d'esta dona, ascendint la quantitat total a 70.400 euros. L'arrestada, com a presunta autora d'un delicte d'estafa i robatori, ha passat ja a disposició judicial. El PP de Gandia ha promès mà dura contra l'ocupació il·legal d'habitatges i el seu ús per a activitats delictives. Segons els populars, es tracta d'un problema cada vegada major a la ciutat i que genera alteracions en la convivència i sobre el qual, asseguren els populars, l'actual govern local no està actuant. En este sentit, els populars han registrat una declaració institucional per a ser debatuda en la pròxima sessió plenària. El president local del PP, Víctor Soler, ha recordat que en l'etapa en la que formaven govern en Gandia es van realitzar fins a 300 intervencions per acabar amb les ocupacions il·legals. El popular també ha avançat algunes mesures del seu programa electoral sobre esta qüestió. Activació o reforç del policia de barri, reprendre la denominada operació ajedrez de lluita contra l'ocupació o el control del padró municipal. Vamos a retomar lo que en su momento se denominamos Operación Ajedrez, que no es otra cosa que una brigada especial de la policía local dedicada a poner freno a la ocupación ilegal de viviendas, con un cuerpo específico de la policía local formado específicamente para esto y en coordinación activa con Policía Nacional y juzgados para hacer frente a esta lacra. Así conseguimos tapiar 300 viviendas ocupadas de forma ilegal por mafias y por delincuentes. A més de la iniciativa local, els populars aposten per la lluita contra l'ocupació des de diferents fronts, entre ells la proposició de llei que impulsa el PP en el Congrés dels Diputats. Hoy queremos destacar aquí los alarmantes datos de la ocupación ilegal de viviendas que sufre nuestro país. Miren, la ocupación se ha disparado en España un 41% desde que la llegada de Sánchez a la Moncloa tras aquella injusta moción de censura de 2018. Es decir, lo que los ciudadanos tienen que pensar, que cada media hora otro ciudadano, otra familia, se ve desprovista cada día, piensen, cada media hora, dos a la hora, de su propiedad. La donació es realitzarà de manera oficial aquest dissabte durant la celebració del primer concert solidari de marxes de Setmana Santa que acollirà la Casa de Cultura. El concert serà a càrrec de l'Associació Musical de Benirredrà i totes les peces musicals que s'interpretaran són marxes pròpies de diferents germandats de la Setmana Santa de la ciutat de Gandia. Amb aquest concert, la Setmana Santa de Gandia reprèn la seva activitat després de l'estiu. La cita és al jardí de la Casa de la Cultura a les 20:30 hores. Un dels moments més especials del concert serà Un dels moments més especials del concert serà quan Maria Sánchez Simó, padrina de la Setmana Santa de Gandia de l'any 2014, oficialitza la donació de la peça musical de A Maria, que en el seu moment va compondre en el seu honor Adrián Ronda. L'entrada al concert és gratuïta, però les persones assistents podran realitzar allí el seu donatiu, que es destinarà al centre d'acollida Sant Francesc d'Assís.
una delegació encapçalada pel regidor de Turisme de Gandia, Vicent Mascarell, dos tècnics del departament, el president de la FIDEUA, Albenino Alfaro, i 30 agències de viatge viatjaran aquest dissabte amb destinació a Fano, ciutat italiana germanada amb Gandia. Durant la seva estada, que es prolongarà fins dilluns que ve, 12 de setembre, realitzaran visites a la ciutat i voltants perquè les agències de Gandia coneguin la zona i puguen promocionar-la com a destinació turística. Nosaltres anirem, com sempre, en el Week Clinic de professional, d'agent de viatges, però també en el ull amable, disfruto d'un turista que va conèixer per primera vegada Fano i que aleshores ja tinc molt clar que anem a descobrir una ciutat, un poble molt propet, o sigui, un poble de costa, amb moltes qualitats i, evidentment, en un festival que crida molta l'atenció, que té moltes similituds amb Gandia. Aquesta visita servirà també per a promocionar Gandia en el Prodetto Fest, una fira consolidada que se celebra a Fano, similar al concurs internacional de Fideuà de Gandia, que té com a protagonista el Prodetto, una sopa de peix, plat típic de Fano. De fet, és la segona vegada que aquest festival comptarà amb la participació de cuiners de l'associació Fideuà de Gandia. Abelino Alfaro ha destacat la repercussió mediàtica d'aquest esdeveniment, que servirà per a promocionar Gandia i molt especialment el nostre plat típic més internacional, ja que es repartirà fideuà entre els convidats d'aquesta fira. L'edil responsable de Relacions Internacionals i Agermanament, Lidovina Gil, assenyala que aquest viatge s'emmarca en el conveni d'agermanament entre les dues ciutats, incrementa les relacions educatives i culturals, a més d'establir nobles relacions econòmiques i comercials. En aquest agermanament que tenim, que el que és incrementar tant les relacions a nivell educatives com culturals, com vam entendre farà pocs dies la visita de lo que és Orfeo Borja a Fano, i també anteriorment el 10 de juliol ens va visitar l'Orfeo de la Coral Polifònica Maratestana de Fano. I ahir van tancar tota una sèrie d'intercanvis educatius, esportius, i en aquest cas també pues, aquest intercanvi que es va fer-se ara i que bueno, esperem que doni molt bon resultat. Recorden que pròxim dilluns i fins al dia 22 estarà obert el període d'inscripció per assistir als cursos o tallers de la Universitat Popular de Gandia. Un quadrimestre que es presenta mantenint el format i contingut d'allò que més èxit té en la UPG, però amb novetats. Per exemple, va començar sent un taller i donat el seu èxit i l'alta demanda per a participar, el macramé passa enguany a ser un curs complet. També, des de la coordinació de cursos i professorat, que està en mans de Boro Mañó, es destaca que les excursions de patrimoni cultural, un dels tallers que oferta la UPG, tindran enguany l'al·licient d'eixides programades a València a motiu del seu nomenament com a capital mundial del disseny 2022, amb visita a algunes de les exposicions que s'organitzaran. Una vegada tancat el període d'inscripcions en aquells cursos i tallers on la demanda siga major a l'oferta, es produirà un sorteig públic que serà el 23 d'aquest mes de setembre. Es va proclamar campió nacional i este cap de setmana acudeix a París com a membre de l'equip que representa Espanya en el Campionat Mundial de Perruqueria. Hem parlat amb Jesús Izaguirre en la seva pròpia perruqueria en Gandia i ens ha contat com afronta aquest repte internacional. Dissabte agafa l'avió amb tot allò necessari per a realitzar les proves i sorprendre el jurat d'este campionat, que és la competició internacional de major renom en el sector de la perruqueria que se celebra des de fa 75 anys. Jesús Izaguirre ha de realitzar dos pentinats, un de dia i l'altre de nit. Ens contava que el de dia és una melena solta amb molt de volum i ones, un pentinat de carrer, encara que donant-li un toc superior d'espectacle en tractar-se d'un campionat mundial. I per al pentinat de nit serà un moño baix amb molt de volum també. Jesús ha optat pel moño baix descartant altre més alt o mitjà, perquè el baix, diu, és més espanyol. Tota la sort per a Jesús Izaguirre, que està a punt de viure com a campió nacional de perruqueria una experiència internacional en este reconegut campionat mundial. La gandiana Gemma Martí, especialista en llançament de martell, representarà este cap de setmana a Espanya en el campionat
de la Unió Mediterrània que es disputa dissabte i diumenge 10 i 11 de setembre a Pescara, en Itàlia. Avui mateix viatja cap a Madrid per a poder volar cap a terres italianes on competirà el dissabte a les 16:30 hores a les 4 i mitja de la vesprada en la seva especialitat, el llançament de martell. La llançadora de Gandia considera que esta competició està ubicada temporalment en un moment complicat ja que està en plena pretemporada per a preparar un any, el pròxim, el 2023, que assegura serà il·lusionant. Així tot, l'actual número 2 del rànquing nacional sub-23 en llançament de martell i que acaba de guanyar la medalla de bronze en el campionat d'Espanya de la seva categoria i que a més té una marca personal de 62 metres i 98 centímetres, segur que ho donarà tot per intentar aconseguir estar en la millor de les posicions en este campionat de la Unió Mediterrània sub-23 on competeixen tots els països que estan a la costera del mar Mediterrani. No oblidem que l'atleta està en el Futbol Club Barcelona, però l'atleta gandiana, llançadora de martell, també està entrenant baix les ordres del entrenador de Gandia, Juan Viescolano. Hernáiz ha patrocinat este informatiu.